Important cita la que tenim avui amb un nou debat electoral a la televisió comarcal, el qual també poden seguir mitjançant Comarcal Ràdio en el 107.0 de la freqüència modulada. Debat electoral amb les 6 candidatures que es presenten a l'alcaldia d'Ontinyent, la capital de la Vall d'Albaida. Les 6 candidatures han acceptat la nostra invitació, per la qual cosa ens alegrem molt perquè vostès, sobretot els veïns d'Ontinyent, van a poder escoltar i van a conèixer les seues propostes. Ens acompanya, i per ordre de vots aconseguits en les últimes eleccions, així es presenta, Filiberto Tortosa, candidat del Partit Popular. Bon dia, Filiberto. Molt bon dia a tots, com sempre. Ens acompanya també l'actual alcalde i candidat per el PSPB-PSOE, Jorge Rodríguez. Jorge, bon dia. Hola, bon dia. A continuació, els presenta el candidat de Compromís, Joan Gilabert. Bon dia. Bon dia. Ens acompanya la candidata, en este cas, d'Esquerra Unida, Paula García. Bon dia. Bon dia. Ens acompanya també el candidat per UPyD, Toni Pérez. Toni, bon dia. Molt bon dia. I no ens pot acompanyar el candidat de Ciutadans, Sergio Ramiro, però sí que està el número 2 en la llista, Juan Revert. Juan, bon dia. Hola, bon dia. Benvinguts els 6, suposo que il·lusionats amb aquesta iniciativa que vos hem oferit, i vos convido per a començar presentant el que és la vostra candidatura. Comencem amb Filiberto. Pues efectivament, en primer lloc agrair a la televisió comarcal el fet de que avui puguem estar debatint així, puguem estar parlant de projectes, d'idees i de propostes per a la nostra població, i ho fem a més sense que li costi ni un euro a l'Ajuntament, cosa que ha sigut el que ha ocorrit a lo llarg de la legislatura, on s'han gastat més d'1 milió d'euros en publicitat i propaganda el senyor alcalde, fundamentalment, que esperem que el dia 24 deixi de ser-ho. I efectivament, nosaltres presentem una candidatura que no està basada en personalismes, és una candidatura que presenta un equip de gent amb experiència, un equip de gent renovat, un equip de gent que vol que el nostre futur, que el futur de la nostra societat, que el futur d'Ontinyent siga el del benestar, siga el de la creació de llocs de treball i siga el d'un Ontinyent ple de vida. I per això apostem per una candidatura a la qual li donem color, una candidatura que li donem vida i una candidatura que, com he dit, aposta aquesta experiència i aquesta renovació en gent lo suficientment preparada com per a dirigir el nostre poble. Jo crec que no hi ha que parlar de personalismes perquè la nostra és una candidatura coherent, és una candidatura en gent vàlida i gent preparada per dur a Ontinyent cap a on volem, cap a una ciutat lliure d'impostos i cap a una ciutat molt millor per als nostres habitants. Primera presentació de candidatura. Anem a continuar amb el candidat del PSPB-PSOE, actual alcalde, Jorge Rodríguez. Endavant. Nosaltres venim a fer una campanya en positiu. Nosaltres pensem que no és un moment per atacs, és un moment per exposar a la ciutadania què és el que volem fer en el futur. No es tracta sols de l'aval del que ja hem fet, que en el nostre cas estos 4 anys de gestió ens avalen. No es tracta sols de que al llarg d'estos 4 anys hem demostrat que, malgrat la desfeta que heretàrem, hem aconseguit continuar endavant. Es tracta de tindre projectes per al futur, per a una ciutat il·lusionant. I nosaltres ho fem amb una candidatura que combina d'una forma, jo crec que perfecta, la renovació, però també l'experiència, que combina els referents socials amb gent que ve dels júniors, amb una metja, amb gent que ve de la Creu Roja, amb aquells que han estat ja regidors al llarg d'estos 4 anys i que al llarg d'estos 4 anys han demostrat que es podia fer més amb menys i que érem capaços de, malgrat la situació, continuar endavant i continuar amb un projecte ferm i sòlid per a la ciutat. Breu ha sigut també Jorge. Així anem aprofitant després del temps per a conèixer aquests programes electorals. Tornarà per al candidat de Compromís, Joan Gilabert. Bé, bon dia. Nosaltres presentem la candidatura que militants, simpatitzants i ciutadania en general han volgut perquè van fer un procés de primària obert a la ciutadania i el resultat d'aquest procés de primària ha estat un equip de persones cohesionat, il·lusionat per treballar per Ontinyent, alguns en experiència de govern i jo crec que es presentem en els deures fets i altres novells en això de la política municipal i amb moltes ganes d'involucrar-se. Gent compromesa en diferents moviments de la ciutat. Jo encapçalo la llista, el número 2 és Frank Quesada, que ve del món ecologista i que ha sigut ja regidor de sostenibilitat. El número 3 és Sílvia Ureña, que ve del món de defensa de l'educació, de la plataforma
en defensa de l'educació pública i en contra de les retallades. El quart és Vicent Egea, també una persona del blog en experiència perquè està com a secretari en aquesta legislatura. De cinquè duem a Elvira Tortosa, una xica jove, treballadora social, compromesa també en el món animalista i en el món de drets socials, i en definitiva jo crec que hem aconseguit les dues parts. Per un costat, que tria i ordene la candidatura la mateixa ciutadania, la mateixa militància que ha participat en les primàries, i el resultat ha sigut paritari, sense cap tipus de rectificació, i sobretot hem aconseguit crear un equip coherent, cohesionat, amb ganes de treball i molt il·lusionat per els reptes que tenim per davant. Més candidatures. Anem a conèixer la d'Esquerra Unida. Ens la comenta, ens la presenta Paula García. Bé, des d'Esquerra Unida presentem un projecte il·lusionant, un projecte que també va estar fruit d'un procés obert amb la nostra militància i amb els simpatitzants que així van voler registrar-se en aquell projecte que li vam dir Penseu Ontinyent, que era per a la conformació de candidatures. Té un especial detonant la nostra candidatura, i és que és en cremallera, és l'única llista en cremallera i l'única encapçalada per una dona. Entenem que hem fet un pas decisiu per tal de garantir la igualtat, no sols perquè la portem en el programa i perquè li volem pegar una bona empenta, sinó perquè pensem que és el moment també de garantir tants llocs d'eixida com siguin possibles per a les dones, per a que la gran part de la població, o més de la meitat de la població, que som dones, puga veure's representada. És una llista que combina joventut i experiència. Portem a gent fortament vinculada a moviments socials. Per exemple, Laura Mollà, que és la número 3 de la nostra candidatura, és una persona que treballa al món de la cooperació i al món de serveis socials en iniciatives solidàries. Està portant el tema de menors, de protecció a menors i programes per a la inclusió social d'un col·lectiu de gent vulnerable. També portem activistes del món ecologista com Vicent Guerolo Sais i també Vicent Revermestre, que durant aquesta legislatura ha donat una forta empenta per la seva tasca d'historiador per recuperar la memòria democràtica de la nostra ciutat, i crec que ha fet una gran tasca en diferents consells de participació ciutadana on ha estat. I Toni Pérez, primera candidatura d'UPyD en Ontinyent. Presenta-la. Sí, bueno, ens presentem per primera vegada a Ontinyent, UPyD. Som un partit xocotet, però bueno, som persones d'Ontinyent, que vivim a Ontinyent, treballem a Ontinyent i volem millorar la nostra ciutat. No tenim cap experiència política, ningú des que estem en la llista. Creiem que això és un avantatge més que un inconvenient, perquè volem un poquet regenerar la política i aportar idees i propostes noves per al poble. La nostra llista està composta per gent que ja t'he dit que treballem i vivim a Ontinyent. Hi ha empresaris d'empreses tèxtils, n'hi ha directors d'empresa, n'hi ha persones que treballen al periodisme, a les arts gràfiques, al comerç, jo que treballo a associacions empresarials. És a dir, coneguem molt el nostre poble, no tenim experiència política, però creiem que sí que podem aportar una nova visió al nostre poble. També es presenta per primera vegada a l'alcaldia d'Ontinyent Ciutadans, el segon en la llista. Juan Reverte ens va a comentar la vostra candidatura. Sí, primer de res, desitjar-los bon dia a tots i demanar-los disculpes a tots els candidats i als televidents i a les persones que ens escolten, perquè el nostre cap de llista, Sergio Ramiro, no pot estar present ací, perquè en aquests moments està a Ontinyent rebent a Carolina Punset, la nostra candidata a la presidència de la Generalitat Valenciana, i al segon per la província de València, Alexis Marí. Era el nostre principal acte de campanya, però no hem volgut desatendre la invitació de Televisió Comarcal i a la resta de candidats, per això estem així presents. Mostro la unitat de llista que tenim, mostro que no som una candidatura personalista, sinó que el segon cap de llista també pot vindre a la televisió a defendre les idees i els arguments de Ciutadans, i assistem per a poder debatir i parlar amb tots. Sobre la nostra llista va ser també elegida en un procés de primàries, a nivell intern, això sí, entre tots els nostres simpatitzants.
on es va elegir des del número 1 fins al número 5, no com en altres formacions, que el número 1 no s'ha elegit, nosaltres sí, i va eixir un candidat, un número 1, completament preparat, llicenciat en Dret, assessor internacional d'empreses, domina 5 idiomes i té una experiència denotada en organitzacions no ONGs i per tot el món. Ha estat present la seva col·laboració. Esperem que aquesta experiència pugui servir per ajudar a tota la població d'Ontinyent des de dins, des de l'Ajuntament. Coneguem les 6 candidatures, 6 grups de persones il·lusionats per donar a Ontinyent tot el millor. Anem a fer balanç de legislatura, un balanç que comença fent un poquet d'història. En les eleccions de 2011 es presentaven 7 partits polítics, Partit Popular, qui va guanyar les eleccions, PSPB-PSOE, Compromís, Esquerra Unida, CDL, Gent d'Ontinyent i Esquerra AM. 21 regidors a triar que es van repartir de la manera següent. El Partit Popular en va obtindre 10 gràcies als 8.010 vots que va aconseguir. El PSOE, amb 6.126 vots, 7 regidors. Compromís va obtindre 2.309 vots, per consegüent, 3 regidors, i Esquerra Unida del País Valencià, 1.455 vots, un regidor. Les altres 3 forces polítiques que es presentaven, CDL, Gent d'Ontinyent i Esquerra AM, amb 445, 342 i 89 vots respectivament, no van aconseguir representació en l'Ajuntament. La victòria del Partit Popular no va ser suficient per obtindre la majoria absoluta i va passar a ser l'únic partit de l'oposició després que les altres 3 candidatures que van obtindre representació van formar un pacte de govern triant com a alcalde el candidat actual socialista i entonces també Jorge Rodríguez. El tripartit d'esquerres, inclús amb algunes diferències, ha governat tota la legislatura. Destacar que anteriorment, des de les primeres votacions democràtiques, Ontinyent va ser feudo socialista fins a 1999, que va ser vençut per primera vegada pel Partit Popular de l'Inaïnsa, qui posteriorment també va guanyar les eleccions de 2007. Un balanç d'esta legislatura que anem a començar, lògicament, com no pot ser d'altra manera, amb el partit que ha governat, o en aquest cas els partits que han governat. Després ja tindrem les rèpliques, lògicament, del partit de l'oposició i dels candidats que se presenten a aquestes eleccions. Jorge, endavant. Una matisació. Jo he tingut la sort d'encapçalar un govern que inicialment ha sigut un govern bipartit, un govern format per el Partit Socialista i per Compromís, amb el recolzament d'Esquerra Unida. Benvinguda sigui aquesta matisació. I la veritat és que jo crec que el balanç és positiu. És positiu en les 4 àrees principals en les quals s'ha treballat. Des de luego, hi havia que fer una grandíssima feina en lo que referia a regeneració democràtica. Veníem d'una crispació absoluta, veníem d'una ciutat en la que pràcticament hi havia bons i roïns, en el que durant molt de temps, especialment l'Inaïnsa i Filiberto Tortosa, s'havien encarregat de generar aquest malestar. Jo crec que això s'ha combatit tendint ponts, generant consensos, a través de la participació ciutadana, a través d'experiències com Ontinyent participa, a través de les quals la ciutadania ha tingut veu, ha tingut vot i ha pogut decidir d'una manera clara les inversions. Jo crec que s'ha millorat a través d'una gestió eficient. Vam arribar, hi havia 20.400.000 euros de deute. En desembre d'aquest any quedaran 11.400.000 euros, és a dir, s'haurà reduït el deute en 9 milions d'euros. Pràcticament estàvem intervesos quan nosaltres vam arribar al govern. Però a més, s'ha pogut fer gràcies a renegociar contractes, no retallant en lo més sensible, sinó precisament gestionant de la manera més eficient possible els pocs recursos amb els que comptàvem. I a més ho hem fet amb una vocació. Nosaltres érem dels que pensàvem que l'austeritat mai era un fi en si mateixa, no tenia cap sentit estalviar per estalviar, no tenia cap sentit estalviar per a pagar més diners als bancs, sinó per a dedicar-ho al que per a nosaltres han sigut els 2 pilars bàsics d'esta legislatura. Per una banda, el dur a terme una política social que fera que no pagaren la crisi els que res havien fet per crear-la, que fera que no se'ns quedara ningú al camí. Una bona mostra d'això és que les partides de benestar social s'han incrementat en un 46% de mitja i, per altra banda, una política de promoció econòmica que permetera
diguem, tindre noves esperances. Ho vam fer, en primer lloc, apostant per el que per a nosaltres és el cor de la política econòmica, el Consell Econòmic i Social, un consell format per tots els agents socioeconòmics de la ciutat, per sindicats, empresaris, per la universitat, per Caixa Ontinyent, i que ha servit d'autèntic dinamitzador de tota la promoció econòmica. Ho hem fet a través de 2 plans de reactivació econòmica i foment de l'ocupació. Ho hem fet a través de les pròpies ordenances fiscals, generant activitat comercial al carrer. Per tant, la nostra valoració és una valoració molt positiva que sobretot ens permet encarar el futur amb una esperança i amb una il·lusió que des de luego no existia quan nosaltres vam arribar. Joan Gilabert, per Compromís, soci de govern durant aquesta legislatura. Balanç? Bé, com bé deies, del resultat del 2011 el més destacable va ser la pèrdua de majoria absoluta del Partit Popular i lluny de que aquesta pèrdua de majoria absoluta significara desgovern, guirigall o tot allò que estava associat al tripartit, jo crec que hem demostrat tot el contrari, hem demostrat que en un govern plural, on la cultura política canvia i s'esforcem per aclarir-se, hem aconseguit gestionar aquests 4 anys amb total estabilitat, aprovant els pressupostos quan toca, aprovant les ordenances quan toca, en definitiva complint més escrupolosament que en majories absolutes tots els tempos de la política i per tant jo crec que això ha sigut un poc el més destacable de la legislatura. Hem aconseguit en un govern plural de Compromís i PSOE amb el suport d'Esquerra Unida demostrar que no sols no és complicat governar en conjunt, sinó que jo estic convençut que és molt més positiu un govern plural i un govern amb matisos i un govern on les coses n'hi ha que raonar-les 3 vegades abans d'executar-les que un govern de majoria absoluta com estàvem acostumats. A partir d'ahir, Compromís, des del primer dia, ha assumit entre regidors 9 regidories, vam assumir l'àrea d'Hisenda i la coordinació de l'àrea econòmica i de les dades econòmiques destacar la reducció del deute, però també destacar la liquidació i romanent de tresoreria de la legislatura de majoria absoluta del Partit Popular, que estava sempre en dèficits negatius de fins i tot 2,7 milions d'euros, a tancar els 4 anys de govern d'aquesta legislatura en positiu, hem reduït el termini de pagament a proveïdors i, per tant, un balanç d'àrea econòmica que deixem un ajuntament molt millor del que el vam trobar. Balanç de Paula García, Esquerra Unida també ha format en certa forma part d'aquest govern municipal. Sí, nosaltres en el 2007, que tu has fet una menció, es vam quedar fora i va ser quan el Partit Popular va tindre majoria. Trobem que aquesta majoria es va exercir d'una forma absoluta, no sols, sinó també absolutista. Es van trencar molts ponts de diàleg, no solament amb l'oposició, sinó també amb la ciutadania i amb la xarxa social. I crec que aquesta és una de les tasques ben fetes que s'ha fet amb aquest govern plural, amb el recolzament del nostre grup polític. Jo crec que el que va passar en el 2011 és difícil que es torni a repetir. Nosaltres vam decidir per assemblea no entrar al govern i ho vam decidir també per la nostra feblesa en aquest possible govern, perquè evidentment érem sols un regidor. Però sí que vam optar per pactar amb la resta de forces polítiques un pla de govern, un pla de ciutat en les coses que compartíem i que pensàvem que havíem de gestionar bé per a la nostra ciutadania i s'han centrat, ja s'ha dit, però vaig a repetir-ho, en el control de la despesa corrent i en deixar un ajuntament més sanejat, és a dir, reduir el deute a 11 milions que el deixarem. Això farà que a la propera legislatura puguem fer noves inversions, que és igual el que ha faltat en aquesta legislatura, i sobretot hem sigut valents per afrontar la realitat social que teníem, que era molt dolenta en temes socials. Hem augmentat la protecció a les persones, perquè sí que teníem molt clar que el que havíem d'incentivar eren la protecció social, les polítiques socials i també intentar generar l'activitat econòmica que poguera donar feina a la gent i un futur a la gent. Entenem que això sí que ha estat i sobretot jo destacaria el bon clima de diàleg que ha hagut, malgrat la pluralitat, i jo estic d'acord amb el portaveu de Compromís perquè crec que aquest govern amb diferents punts de vista ha sigut més ric i sobretot més plural i més representatiu de la realitat.
Filiberto Tortosa, candidat pel Partit Popular. Les regles de la nostra democràcia ho permetixen i heu passat en aquesta legislatura de ser el partit més votat a ser l'únic partit de l'oposició. Quin balanç fas? Bueno, efectivament va ser així, nosaltres vam ser el partit més votat, el que Ciutadans volien que governaren, igual que avui en Andalusia vol Susana Díaz governar perquè ha sigut el partit més votat, però això pareix que les forces d'esquerra no ho entenen, s'uneixen no només per tindre un projecte de ciutat, sinó simplement perquè no governa el Partit Popular. Tinc que dir i tinc que reiterar que en aquell moment van haver conversacions fundamentalment en compromís per a que el Partit Popular governara en una sèrie d'exigències que no van ser acceptades per part del Partit Popular i per això va governar, en aquest cas Jorge, regidor del Partit Socialista, cap del Partit Socialista. Però clar, quan escoltem la valoració veig els tres partits molt contents, satisfets. En Ontinyent d'ara, no ho sé, si és que lliguem el gossos de llonganisses o què és el que passa. Però sincerament, quan vas pel poble, quan parles de la gent, la situació és totalment diferent. Polígonos industrials totalment desatesos, polígonos industrials on no hi ha empreses, un centre del poble que jo crec que li fa faltar una inversió forta i contundent per part de l'administració local, gent parar. I sí que és cert que han incrementat partides, una fundamentalment, la partida de publicitat, la partida de gasto per a que el senyor alcalde, fundamentalment, que espera que deixi de ser-ho el pròxim diumenge, vinga i vaja a totes les televisions, a tots els mitjans de comunicacions a explicar no sé quines coses que passen en el nostre poble, que quan la gent ve crec que són ben diferents de la realitat. Una legislatura completament de pas, una legislatura on no s'ha fet res en quant al tema d'inversions, sols aquelles que han vingut subvencionades o pagades per diners que han vingut de les administracions públiques, sobretot de l'administració provincial i de l'administració de la Generalitat. I això és el panorama en el que ens encontrem i el que volem és canviar aquesta ciutat i per això nosaltres li demanem el vot a la gent per a canviar la ciutat i per a que Ontinyent tingui un futur i per a que la gent jove de la nostra població continuï vivint en la nostra població i no se'n tingui que eixir fora. Juan Revert, per Ciutadans, no heu estat en el govern municipal, lògicament, però... No hem estat en el govern municipal. Sabeu què és el que ha passat i ho podeu valorar, per suposo. Ni en l'oposició, no hem estat dins de l'Ajuntament, entonces nosaltres anem a fer un balanç de legislatura des de la visió des de fora, des de la visió del ciutadà que ha passat en aquests últims 4 anys a l'Ajuntament d'Ontinyent. Hem sentit que l'equip de govern es acaba de vendre en un camino de rosas, que no ha sigut així des de la nostra opinió, perquè durant el camí d'estos 4 anys han hagut molts morts polítics. Han desaparegut l'anterior regidor d'Hacienda, Pepe Pla desapareixerà ara del panorama municipal, Manuel Ruiz també va canviar per així l'acompanya, i el PP, en la seva guerra interna per llevar-se a l'Ina Insa de damunt, ha tingut una oposició inexistent. Hem tingut 10 consellers d'un partit polític que no ha presentat ninguna proposta, ni ha tingut veu, ni s'ha sentit en un ajuntament. Això en Ciutadans no va passar. Ciutadans estarà en l'Ajuntament, en els representants que tinguem, siga 1, 2, 3, els que siguen, tindrà veu en l'Ajuntament d'Ontinyent. Farem propostes, no farem protestes. Estarem en tots, en l'esquerra, en la dreta, perquè no tenim colors. La política té que canviar, perquè Ontinyent demana canvi. També hem estat mirant que a l'Ajuntament d'Ontinyent ha passat una cosa molt curiosa. Com acaba de dir Joan, 2.300 vots han controlat 9 regidories. Vostès creuen que això és just? Vostès creuen que és possible que 2.300 vots controlen 9 regidories i que després critiquen cultura i no la doten pressupostàriament? La regidoria de cultura crec que li se van donar sols 20.000 euros en aquests últims anys. Com tenen la santa cara de dir que no ha hagut una cultura en el poble per a tots i de tots, si són ells els que controlen Hacienda i no l'han pressupostat? Senyors, alguna cosa té que canviar en Ontinyent. El poder real de l'Ajuntament no ha estat triat en les urnes. El número 7 de la llista de compromís del 2007 és actualment el regidor d'Hacienda i controla l'àrea econòmica de l'Ajuntament. Això no s'ha triat en les urnes. Ciutadans vol que la política es tria en les urnes i que tots
puguem tindre una representació a l'Ajuntament. Finalitzem, Juan. Sí, tindria exemples de la bona gestió que han fet tots, també personalista per part de l'alcaldia, o obres que no s'han dut a bon terme, com la xarca aquesta que ens han fet en el passeig de Benarrai, però com no ens queda temps ja ho parlarem en unes altres ocasions. Perquè ara li toca el torn a Toni Pérez, candidat d'UPyD. Sí, nosaltres no anem a entrar a valorar lo que són les persones, sinó el que s'ha fet realment a l'Ajuntament a aquesta legislatura. Creguem que s'han fet coses positives, indudablement. S'ha millorat la reducció del deute, això és una realitat. S'ha millorat el Consell Econòmic i Social com a font per a programar accions i per a dinamitzar el poble i els sectors econòmics. I, evidentment, la implantació de la universitat i el seu aulari ha sigut una realitat. Són tasques que possiblement vinguen també d'altres legislatures, però que s'han fet possibles en aquesta legislatura. Si bé creguem que s'han fet coses puntuals i positives, no s'han arribat a fer planificacions estratègiques que necessita el poble. El poble necessita una planificació estratègica per saber on volem anar. On volem anar, si volem ser un poble comercial, industrial, de serveis, quins serveis volem dotar al nostre poble. I en aquesta línia són les propostes que fa UPyD. Creguem que n'hi ha que començar a fer programes de millora de la indústria, de millora dels polígonos, de millora del comerç de proximitat, de millora de l'oci, de millora de l'hostaleria i la gastronomia i, sobretot, consensuar en els agents socioeconòmics del poble i la planificació de poble que volem per a la pròxima legislatura. Si no tenim una planificació de lo que volem ser, serà molt complicat que, fent coses concretes, puguem arribar on realment volem. En aquesta línia, UPyD va treballar des de dins o des de fora de l'Ajuntament per a donar les nostres propostes i amb totes les energies i a la nostra feina i el nostre treball per a poder concretar accions concretes de planificació de ciutat. Els 6 candidats han fet balanç de legislatura, una primera valoració perquè han estat prenent nota, lògicament tenen un segon torn per a rèpliques, per a contestar uns a altres. De nou, Jorge Rodríguez, candidat del PSP de PSOE. Bé, no, més que replicar, s'ha dit que no ha sigut un camí de roses. Efectivament, clar que no ha sigut un camí de roses. Que moltes vegades ha faltat poder ficar la llarga. Jo sempre dic el mateix, és molt difícil. Quan tu tens una família en la que no saps si demà vas a tindre un plat de calent, és molt difícil pensar que passarà d'ací 5 anys. I això és el que passava a l'Ajuntament d'Ontinyent. Quan tu arribes i trobes un deute de 20.400.000 euros, quan tu arribes i trobes 4 pressupostos que s'han tancat en dèficit, gastant, per tant, molt més del que s'ingressava, amb 1.400.000, amb 2.400.000, amb 2.700.000 euros, el que fas és intentar salvar la situació, sobretot impedint que aquesta mala gestió recaiga sobre les esquenes dels ciutadans. I nosaltres ho hem fet sense pujar impostos, ho hem fet transformant la política comercial, ho hem fet treballant, des de luego, per captar indústria a Ontinyent. Sols en els últims 8 mesos són 8 les empreses que s'han assentat a la ciutat. Per tant, nosaltres, clar que no fem un balanç triomfalista. Evidentment, queda molt per fer, ho hem dit sempre, però és cert que en setembre del 2012 Ontinyent tenia 4.900 parats i avui són menys de 4.000. Això vol dir que siga suficient? Per supost que no, ni es genera el suficient empleo ni de la suficient qualitat, però vol dir que tenim que continuar incidint en aquesta mateixa direcció. I efectivament fa falta una política industrial. Fa falta una política industrial i sabeu de qui és competència la política industrial? De la Generalitat Valenciana. El gran problema que tenim, el gran drama, és que hem tingut una Generalitat Valenciana que ha abandonat no Ontinyent, sinó a tot el món. I, clar, quan jo sent parlar de les inversions de la Diputació ha invertit els PEPOs, els PCRs, 3 convenis de 150.000 euros i ja està, perquè lo de Gebasa, els diners de Gebasa, a través dels quals s'han millorat les obres i s'han millorat els barris, són diners que ixen de ciutadans d'Ontinyent que es paguem a través del cànon del nostre rebut, no venen de la Diputació. Per tant, no volem fer una valoració triomfalista, però també volem dir que hi ha motius per a l'esperança i que precisament perquè s'ha sanejat la situació, perquè s'ha reduït el deute, perquè hem sigut capaços de generar consensos i de tendir ponts, avui estem en condicions de ficar-les llargues i mirar cap al futur amb una, des de luego, situació radicalment diferent a aquella que nosaltres vam trobar. Joan Gilabert, de Compromís. Bé, des del punt de vista de l'Ajuntament, estem convençuts de que deixem un Ajuntament en millors condicions que el que van trobar, i això són dades, no són percepcions.
En general estem satisfets de com ha anat la legislatura, també som realistes i sabem els reptes que té Ontinyent com a ciutat, sabem que el principal problema continua sent l'ocupació i com a socis d'un govern plural n'hi ha coses que no ens han acabat d'agradar de la resta de socis i per suposat anem a intentar en la propera legislatura millorar aquestes coses que no ens han agradat perquè per això es presentem a les eleccions. Respecte de les paraules del PP de que les inversions són gràcies a la Diputació Generalitat, jo òbviament tinc que dir que no i tinc que recordar que en estalvi corrent en les diferents àrees en aquesta legislatura s'ha superat al voltant de 7 milions d'euros, que ha estat un esforç de tots i que aquest esforç de tots és el que ha possibilitat que les poques inversions, que han sigut poques d'aquesta legislatura, s'hagin fet. Jo no sé per què es relaciona el gestionar 9 regidories en controlar l'Ajuntament. Es podria relacionar perfectament en treballar, perquè al final les regidories i les competències són per a treballar i no per a altres coses. Mira, estem en democràcia i efectivament 3 regidors decideixen en un plenari de 21 a qui donen suport, a qui no, i en qui s'integren i en qui no. A mi em xoca més que un partit com el seu, en 4 regidors en tot l'estat espanyol, tinga el minutatge de televisió que té, estiga present en tots els mitjans de comunicació, tinga el pressupost que té i ja veurem que n'hi ha al darrere de Ciutadans, al darrere del canvi. Perquè d'una cosa estic convençut, el canvi en Ontinyent va començar en el 2011 i el 2015 anem a continuar en el camí del canvi, però anem a continuar en el camí del canvi la gent que som d'ací, que treballem ací, que pensem en clau valenciana i que sabem perfectament el que els nostres ciutadans necessiten. Paula García, Esquerra Unida. Bueno, jo no compartisc en absolut la valoració que ha fet el Partit Popular. Crec que anclar-se en el passat i anclar-se en el caos permanent no ens condueix, no ens fa mirar al futur ni amb ganes, ni amb il·lusió, ni molt menys. Quan la situació econòmica el 2007 era molt millor que la que ens vam trobar nosaltres el 2011, li retorna un poc la pregunta, perquè aleshores ni es van rehabilitar els cascs antics ni es van fer tantes inversions, perquè ens fem falta. I m'hauria agradat sentir-los reclamant el deute històric i el mal finançament que tenim les administracions locals davant del govern de la Generalitat o inclús davant del govern de l'Estat. Entenem que el govern més proper, que és el poble, els ajuntaments, ha de ser qui millor finançat estiga per fer front a la realitat social que tenim. Tampoc compartisc el fet que algunes candidatures es venguen com a que són gent, jo crec que sí, tots som gent d'Ontinyent, no tenim la mala sort de comptar amb candidatures fantasmes, d'estes que alguns partits fan comptant amb gent que no és del poble, tots som del poble i tots anem a treballar pel poble i ahí estarà sempre Esquerra Unida, no en qualsevol canvi, sinó en un canvi per a protegir les persones i per ficar a les persones al centre de la política. Ahí sempre comptarem amb Esquerra Unida. Anem amb, de nou, el partit de l'oposició, amb Filiberto Tortosa, Partit Popular. Bueno, pues jo no vaig entrar en valoracions sobre l'oposició que s'ha fet. Jo crec que hem fet el que tocava, una posició constructiva. Sí que és cert que s'hem encontrat en què les partides dels mitjans de comunicació controlades per l'alcaldia i fonamentalment per el cap de gabinet de l'alcaldia impedeixen moltes vegades que les propostes, les idees o les crítiques que fas isquen de la manera que uno voldria en els mitjans de comunicació. Però jo crec que hem fet una política des de la posició constructiva. Crec que hem fet moltes propostes que hem aportat molt a la nostra població. És curiós que es parle de que ara, precisament, quan un govern del Partit Popular va governar a Espanya, vagin baixar-se esperats, que això s'ho atribuïsca a algú que conta prou de mentides. Jo recorde que es va dir que anava a firmar-se un conveni en una empresa per a que més de 100 persones treballaren en Ontinyent. Ho porta així. Distrito Bebé. No sé si se'n recorden. Mai més s'ha sabut això. Crec que algun diners li haurà costat a l'Ajuntament d'Ontinyent. I sí, no n'hi ha que mirar al passat, però sí que n'hi ha que recordar-lo, perquè l'herència que va rebre el Partit Popular quan va entrar a governar era una herència també
de molts milions d'euros de deute, 16 milions d'euros, que mai hem dit res, vam entrar i vam gestionar. I vam gestionar bé. I es van fer moltes rehabilitacions. I es van fer molts carrers. I es van arreglar moltes places. Plaça Santo Domingo, els carrers del Poble Nou, tots els que van néixer a plaça Santo Domingo, la placeta de les Eres, els carrers que donen des de Sant Antoni cap a l'interior, molts. Es va fer un CEAM nou en el barri de Sant Rafel, es va fer una biblioteca en el barri de Sant Josep, es va rehabilitar el Teatre Chegaray perquè facin la política que han fet en matèria cultural. No sé si haurà sigut bona o roïn, i n'hi ha qui s'atribuís perquè ve alguna actuació musical que s'ha fet molt bona, i sin embargo el regidor de Cultura no el fica en la llista. Però jo crec que el futur d'Ontinyent té que ser el futur de les persones i dels ciutadans que viuen en Ontinyent. I aquest futur passa, sí o sí, per reduir els impostos i per fer unes polítiques de benestar social atractives que vagin destinades precisament a la generació de llocs de treball. Tornarà de nou també per al candidat de Ciutadans, Juan Revert. Bé, suposa que si el nostre líder nacional apareix en la televisió i té 3 minuts televisius serà perquè està fent les coses bé i tenim un projecte que és de l'agrat de tots els espanyols i volen sentir quines són aquestes propostes. Per al consens, per als projectes de futur i per a la política d'acord sense demanar cadires estarà Ciutadans. Serà perquè pensem en clau nacional una possibilitat també que abarque tanta gent vulgui saber sobre el nostre programa i sobre el nostre projecte. No som excloents, no es quedem soles en un territori. Nosaltres volem que el nostre projecte siga a nivell nacional. I Toni Pérez, per UPyD. Sí, nosaltres creiem que la pluralitat sempre és bona en un govern municipal i per això creiem que podem aportar noves propostes i noves visions de fer política. En aquest aspecte som nous i és la primera campanya que fem i estem un poquet escandalitzats de tots els recursos, regals, gastos multimilionaris que estan fent els partits per aconseguir el vot. Creiem que el millor per a un ciutadà és donar-li confiança i bones propostes i sobretot una cercania al ciutadà que necessita que veja que persones com ell estan en política no per ninguna raó secundària sinó per ajudar al seu poble. Com comentava Jorge, és de veres, canviant de línia, és de veres que moltes de les coses que proposem no són de l'Ajuntament, són d'altres administracions supramunicipals, com puguen ser la Generalitat, Diputació, Govern central, etc. Però sí que creiem que en aquesta legislatura deixem de sentar les bases per a saber quins servicis anem a tindre en Ontinyent, com anem a tindre-los, com anem a aconseguir-los i quines propostes de model de ciutat volem per a Ontinyent. I això és necessari que ho fem des del consens, si pot ser, i des del treball, sense cap dubte, entre tots els partits polítics. Deixem este balanç de legislatura, moment en què són la 1:03, fem una pausa per a la publicitat amb este interessant debat amb les 6 candidatures a l'alcaldia d'Ontinyent. No se'n vagin, que tornem de seguida. La 1:09, continuem en ple debat electoral amb els candidats a l'alcaldia d'Ontinyent, el Partit Popular, el PSPB-PSOE, Compromís, Esquerra Unida, UPyD i Ciutadans. Les 6 forces polítiques que ara van a presentar-nos les seues propostes, van a explicar-nos quines són les línies mestres dels seus programes electorals. Comencem amb Filiberto Tortosa, candidat del Partit Popular. Bueno, pues efectivament, nosaltres el que hem volgut en el nostre programa electoral, primer és fer-lo i després és donar-lo a conèixer i repartir-lo a tots els veïns. Veig que n'hi ha altres forces polítiques que no sols no sé si tenen programa electoral, sinó que tampoc l'han fet públic. Nosaltres hem plantejat el nostre programa electoral en 3 eixos fonamentals. El primer, Ontinyent, ciutat lliure d'impostos. El que volem és atraure a les empreses a que vinguin a la nostra població i per això plantegem aquesta proposta de ciutat lliure d'impostos per a reduir, per a rebaixar els impostos a les empreses i també a les famílies. Creiem que és algo necessari, és algo que ho hem plantejat a lo llarg de tota la legislatura en escassa èxit per part dels partits que han governat la nostra ciutat
i és algo que creiem que és fundamental, que és bàsic i que és necessari. Ontinyent ciutat lliure d'impostos va unit a Ontinyent plena de vida. Necessitem que els nostres carrers siguin plens, però necessitem crear aquesta il·lusió en la gent per a que vinga a Ontinyent, per a que es crega Ontinyent, per a que Ontinyent sigui una ciutat viva. I per això volem la recuperació del nostre centre històric, algo que és bàsic i que és necessari i que té que anar unit a les infraestructures necessàries i que fan falta per a la nostra població. És necessari pensar en el turisme, i aquest turisme experiencial que nosaltres volem que vinga a la nostra població. Tenim llocs magnífics per a que la gent vinga a disfrutar i a viure del nostre poble, i per això lancem aquesta proposta de marca Ontinyent, que té que anar unida a aquesta ciutat lliure d'impostos, que té que anar unida a aquest Ontinyent ple de vida i que té que anar també unit a un Ontinyent que siga l'Ontinyent del benestar social. Són tres pates que estan unides, que estan implicades, que van de la mà les tres, perquè Ontinyent tindrà més benestar social si té menys impostos, si Ontinyent té més treball i si al final creem la qualitat de vida suficient per a que el nostre Ontinyent siga un Ontinyent viu. Jorge Rodríguez, candidat del PSPB-PSOE, per on voleu dirigir el vostre programa? Bé, el nostre programa va assentar-se sobre 4 pilars fonamentals. Per una banda, sobre continuar treballant en base a un govern obert i en base a una major transparència. Per altra banda, continuar apostant per una gestió eficient. És evident que és necessari, és imprescindible que continuem fent més amb menys, és imprescindible que els recursos que tenim, que no són nostres, són de ciutadans, els sapiguem aprofitar al màxim. Per altra banda, ficar l'accent en les persones, una àrea destinada a la política per a les persones i, finalment, una quarta àrea que fa referència a la política econòmica. Una quarta àrea que versa sobre, jo crec que 6 àrees fonamentals. Per una banda, com dia abans, apostar per la indústria, fer-ho a través de beneficis fiscals i fer-ho a través d'un pla de modernització de polígons i exigint a la Generalitat que complisca amb les indústries. Per altra banda, continuar amb la filosofia de ciutat intel·ligent, utilitzar la tecnologia per fer més prop l'administració al ciutadà. La universitat, pensem que és clau, és un element diferencial. Hem aconseguit en aquesta legislatura tindre 3 carreres i apostem per tindre una quarta i que al màster d'enologia en el qual estem treballant es sumen més màsters per a que aquest edifici que s'ha aconseguit també en aquesta legislatura, el nou edifici de la universitat, és plene de saber. Per altra banda, creiem que la rehabilitació és imprescindible. El casc històric havia estat absolutament abandonat i, per tant, en aquesta legislatura s'ha invertit en ell més d'1 milió d'euros. Si apostem per la rehabilitació, apostarem, primer, per una àrea molt generadora de llocs de feina, però, a més, per millorar els nostres encants turístics i, per tant, per atraure a més gent. Per altra banda, jo crec que és essencial continuar apostant pel comerç i per la gastronomia i per això hem plantejat un Consell de Comerç i Gastronomia que es dedique fonamentalment a crear aquesta marca Ontinyent que cada vegada pensem que va tindre més futur i que cada vegada va poder ser més atractiva. I finalment, per a nosaltres és essencial que Ontinyent sigui una ciutat de serveis. Per això el que volem és continuar treballant, exigint a les administracions que Ontinyent estigui dotada de serveis, com l'hospital, com els jutjats, com tot allò que durant anys i anys el PP ens ha promès des de la Generalitat i que sempre ha sigut una gran estafa i una gran mentida per als ciutadans. Joan Gilabert, candidat de Compromís, el vostre programa. Bé, nosaltres estem convençuts, com he dit abans, que governe qui governe, l'Ajuntament estarà en millors condicions de fer coses i que això va suposar una millor legislatura. Dels 8,3 milions d'euros d'inversió de la passada legislatura es plantem en un marge per a inversions i reforçar despesa de gestió d'àrees del doble, de 17,5 milions d'euros, i a partir d'ahir nosaltres tot el que plantegem ho plantegem en base a això, en base a propostes que són realitzables en els nostres propis recursos. Plantegem un pla d'inversions de legislatura d'uns 13 milions d'euros que va a crear ocupació local, perquè va donar-se feina a les empreses, i plantegem reforçar diferents àrees de gestió, bàsicament benestar social, cultura, joventut, educació i esports, en 4 milions d'euros per a tota la legislatura. El programa el plantegem també en 4 àrees de gestió, que són les que ens preocupen a tots. Ocupació com a preocupació important i repte important, territori i medi ambient, societat del benestar i regeneració democràtica. Tenim molts deures per davant, som conscients d'això. Les noves generacions que vulguin viure en Ontinyent, treballar en Ontinyent i créixer en Ontinyent, avui per avui a tots ens costa saber a què anem a dedicar-se el dia de demà a la ciutat.
Per què volem apostar? Volem apostar tant per reindustrialitzar, però també molt per diversificar els diferents sectors. Estem convençuts que les polítiques verdes, l'economia verda, és un nicho de llocs d'ocupació que cal explotar. És a dir, quan estem reclamant recuperar la gestió de residus i tenir una planta de tractament en la comarca, també estem pensant en crear ocupació. Quan parlem de rehabilitació, també parlem de crear ocupació. Quan parlem d'eficiència energètica, exactament el mateix. I després, en benestar social, ja no sols continuar apostant per incrementar el cost econòmic que feia falta, sinó també per millorar i el que hem plantejat és estudiar la municipalització de serveis. I el programa electoral d'Esquerra Unida, Paula García? Bé, nosaltres hem plantejat 5 pilars, que són molt semblants als que plantegen les altres forces. El primer és participació, transparència i democràcia. Crec que hem fet un esforç al llarg d'aquesta legislatura per millorar la participació ciutadana. S'han creat consells de participació nous, però creiem que algun que altre encara en falta, com seria el Consell de la Dona o el Consell dels Infants, de la gent menor, per a reforçar un poc el Consell Escolar. Entenem que la transparència en la gestió ha d'anar a més i volem un portal de transparència del nostre Ajuntament molt més potent que el que tenim ara, on a més de publicar sous de càrrecs públics, subvencions, que tot el que passa, tota la contractació i tots els reglaments que es facin des de l'Ajuntament puguen estar a disposició i a informació de la ciutadania, i també en aquest bloc la recuperació de la nostra memòria democràtica. En el bloc d'economia i treball entenem que cal diversificar la nostra economia. Nosaltres, a més d'apostar per la reindustrialització, seguint els pilars forts tant del quart pilar, que és el benestar social, creiem que ahir també es pot generar treball de qualitat, treball que ara estan realitzant majoritàriament dones, i creiem que s'ha de regular i s'atasca, i sobretot protegir també els serveis públics. Els serveis públics difícilment es podran protegir si baixem de manera indiscriminada els impostos i no centrem les polítiques econòmiques en donar prestacions reals a les persones i protegir aquells que han estat exclosos durant aquests anys. Entenem que s'ha de fer un bon treball per evitar l'exclusió social, per buscar noves formes d'ocupació i per també acabar amb l'itineraritat que tenen i la precarietat que encara tenim al nostre Ajuntament en alguns treballadors i treballadores. Toni Pérez, candidat d'UPyD. El vostre programa per on va? Sí, nosaltres tenim quatre blocs fonamentals que són solucions per a les persones. Apostem per polítiques de benestar social, per a famílies, per a persones excluïdes, per a comedors socials, per a intermediació hipotecària i per a situacions veïnals i juvenils. També apostem per la millora de centres escolars com a política també per a les persones, perquè creiem que l'educació és un factor molt important. Tenim una proposta a nivell comunitat valenciana de menjadors en productes de la comunitat valenciana, en productes de proximitat i en bons hàbits alimenticis, per a que els nostres escolars també, a més de que milloren les seues instal·lacions, milloren també la seva qualitat d'hàbits alimenticis, prevenció del tabaquisme i les drogues, i foments també d'iniciativa veïnal, cultural i del foment del deport base i de l'esport recreatiu per a persones majors. Això com a bloc fonamental per a les persones. En quant al tema de gestió, per també un poquet anar reduint punts perquè tenim molts, racionalització de gastos de l'Ajuntament, transparència, racionalització d'impostos i millora de les concessions municipals. Creiem que és important aportar a totes les contrats i, això està en una part d'empleo, però la comente ara, que incluïsquen la contratació de veïns en totes les partides de contratació que puguem fer a l'Ajuntament. En la part de la ciutat, evidentment, com hem comentat abans, demanar aquells servicis que són necessaris per a Ontinyent, que al llarg del temps no s'han tingut, i millores de la promoció econòmica, dels polígons industrials i de l'hostaleria i el comerç de proximitat. En quant al tema d'economia, promoció del sector industrial, promoció del tèxtil com a
com a motor d'Ontinyent també, i plans d'empleo per a joves i parats de llarga duració. I Juan Revert, per on voleu enfocar el programa de Ciutadans? Nosaltres estem molt contents després de sentir a tots els altres candidats perquè els programes tenen una coincidència del 90%. Entonces esperem que sigui una legislatura de consens i d'acord, sense confrontaments, perquè si tenim uns programes molt coincidents, suposa que tota la nova legislatura anirem endavant i mirarem al futur. Em sembla molt curiós que ara tots parlen d'adequació de polígons industrials, quan portem vora 20 anys en els polígons pràcticament sense asfaltar, sense condicions de claveguera òptimes, i per això hem de demanar amb fermesa inversions de les administracions, que s'actue en els polígons industrials, que tinguem un sòl industrial atractiu per atraure empreses. En això estem totalment d'acord. Sobre el nostre programa electoral, el senyor Filiberto Tortosa es veu que no té Facebook, perquè el nostre programa electoral està publicat en Facebook i és públic. I el d'ells també. I el d'ells també. El que també sabem és que els programes electorals estan per a complir-los, per a fer-los i per a complir-los, no es té que quedar en paper mullat. Esperem que els nostres programes electorals, no sols el nostre, sinó els de tots, es pugui complir i tirar avant, tant en benestar social com mesures de foment d'ocupació, que ara després veurem, i propostes concretes com també en tenim, com per exemple afrontar directament el problema en el poliesportiu municipal, que es costa a tots els ciutadans 800 i pico mil euros, creant, per exemple, una aplicació per a poder reservar pistes al poliesportiu i per a poder fer el pagament de les pistes al poliesportiu per facilitar la vida a l'usuari. Així tindrem una ciutat innovadora i aprofitem també per a resoldre conflictes que tenim ara mateix en la ciutadania, projectes de foment de l'ocupació perquè no hi ha futur sense indústria, promoure noves activitats empresarials, propostes concretes en tenim i si tinguem temps podrem explicar-les. Gràcies. Pues és la primera intervenció presentant en línies generals els seus respectius programes electorals. Anem a entrar de manera puntual amb alguns dels aspectes que més preocupen als ontinyentins. Per exemple, quin és el futur de la parcel·la del Fuset? 6 minuts anem a dedicar a aquest assumpte, un per cadascú d'ells, per a que ens expliquen què és el que, si els ontinyentins es donen la confiança, pretenen fer ahir. Comencem. Filiberto, Partit Popular. Bueno, pues efectivament, nosaltres en aquest tema hem sigut clars des del principi, no hem tingut ninguna variació ni ninguna oscil·lació. Creiem que Fuset pot combinar perfectament el que són les activitats de paratge natural conforme està, més aquesta parcel·la on està dedicada a activitats com puguen ser el motocross, com és el club de tir olímpic o com és el club de caça, i per tant la nostra aposta de sempre, des del principi, ha sigut mantindre aquestes activitats allí. S'han de legalitzar? Que es legalitzen, però mantindre-les. Altres han anat per altres camins, no han dit la veritat a la gent, i n'hi ha altres, com el Partit Socialista, que ha variat conforme han anat venint els moments electorals com este. Nosaltres des del principi estem al costat de les entitats, estem al costat de les associacions i volem que aquesta compatibilitat d'usos es mantingui i siga possible. I l'actual alcalde, que és el que té en les seues mans el que s'haguera pogut fer i pretén fer en el futur si continuen donant-li la confiança. Jorge? Bueno, jo la veritat és que no coincidís en que este siga un dels temes que més preocupa a Ciutadans. El puc garantir que el que més preocupa a Ciutadans és l'atur, és el treball, és la búsqueda de noves possibilitats. Jo crec que aquest és un tema més des que aquells que no han tingut capacitat per a fer oposició, perquè probablement estaven més en lluites internes i esperant que Rus es nomenara candidats, han tingut que aprofitar. Nosaltres, la nostra postura jo crec que ha sigut clara i contundent, sobretot a partir d'una base que ha sigut la de buscar un consens, la de tractar d'arribar amb totes les persones afectades a aquest consens. I jo crec que es defineix ràpidament. Nosaltres volem un Fuset per a tots, i quan diem tots, és tots, però dins d'una legalitat. En Fuset hi ha 1.800.000 metres quadrats, entenem que es poden compatibilitzar si els usos són legalitzables, lògicament, però a més hi ha un altre paratge, que és Gamellons, un paratge que també és un paratge natural de la ciutat, tot i que siga de la Generalitat Valenciana. Per tant, jo crec que l'important és que en Ontinyent hi hagi espais recreatius, l'important és que en Ontinyent hi hagi espais on gaudir. Com es diga aquest espai, jo crec que és secundari. I la intenció de compromís, Joan? Bé, jo primer que res, efectivament, la nostra percepció en absolut és que siga un problema per a la ciutadania i que siga ni molt menys el principal problema.
La finca de Fuset és una finca pública, municipal, es va declarar en el seu dia com a paratge natural protegit. Històricament venien desenvolupant-se allí certes activitats per col·lectius més o menys nombrosos que s'ha quedat fora de la legalitat, i el nostre repte és obrir la finca de Fuset per a l'ús de la ciutadania i per a l'ús públic de la ciutadania. Volem obrir Fuset, apropar Fuset a la ciutadania, i entenem que de les 3 activitats que estan fent-se en Fuset no totes són compatibles en l'esplai familiar en la finca de Fuset. I jo, perdoneu que vos diga, però no me'n vayan els meus fills a Fuset enmig d'un camp de tir i enmig d'un camp de motocross. Ara, estic convençut de que l'ontinyentí, avui per avui, no té com a preocupació el tema de Fuset. I Paula, quina és la intenció d'Esquerra Unida? Sí, nosaltres en aquest tema també vam ser clars, vam acudir a una reunió que es va fer amb les entitats afectades, i a mi no m'agrada vendre fum en res, i quan dic vendre fum està clar que si n'hi ha un problema de legalitat, un problema que s'haurà de veure en cada cas si es pot restablir o no. Nosaltres volem un Fuset per a totes les persones, però també comptem amb l'especial protecció que ha de tindre un paratge natural que ja és protegit. Per tant, entenem que hi ha usos esportius que possiblement, per molt que ens agrade o per molt que s'agrade a les entitats que estan fent ús d'ells, seran difícilment integrables en un paratge natural protegit. Per tant, evidentment, s'ha de donar uns nous usos més compatibles a aquest paratge, com és la identificació de senders, intentar donar un espai d'esplai i d'oci o de zona d'acampada, etcètera. Toni, quina seria la gestió que portaria a terme UPyD? Bueno, nosaltres creiem que Fuset és un cas puntual, com bé s'ha comentat, no és un problema general, però sí que aprofitem el tema perquè nosaltres en el nostre programa creiem que una dels pilars fonamentals per a la recuperació també d'Ontinyent és la recuperació del seu medi ambient. És a dir, el medi ambient d'Ontinyent està molt malament actualment, no s'ha regenerat des dels incendis del 94 i creiem que ahir sí que n'hi ha que prendre medides. El cas puntual de Fuset, jo he sigut usuari tant del motocross com del tir, com ara em dedico també al senderisme i tal. Jo crec que sí que és necessari tindre aquests serveis o aquestes associacions o aquests clubs a Ontinyent. Si no poden compatibilitzar-se en Fuset, tindrem que buscar-les un altre lloc per a que puguen exercir la seva activitat, però que són necessaris, per supost. I què faria Ciutadans en aquest paratge? Juan? Bé, nosaltres creiem que en 1.800.000 metres quadrats de paratge natural cabem tots. Hi ha que arribar al consens, a la negociació, sabem que està treballant-se en el tema, hi ha una comissió formada per els afectats i per l'Ajuntament i els tècnics de medi ambient que estan buscant una solució al tema. Creiem que no és un tema prioritari de preocupació de tots els ciutadans, però també ens agradaria saber, tornant arrere en el temps, quan es va tramitar l'expedient de paratge natural, si es va tindre en compte en aquestes associacions, si es va preguntar a aquestes associacions i es van avisar quins problemes anaven a tindre en el futur si es declarara un parc natural, perquè aquestes organitzacions hagueren pogut presentar al·legacions i ara potser no s'hagueren trobat en aquest problema. Hi ha altres assumptes que preocupen a la capital de la Vall d'Albaida, com per exemple les festes del Bou en Córdoba. Quin és el futur? O aquest anunciat hospital. Dos assumptes que anem a abordar només tornem d'esta breu pausa publicitària. No se'n vagin. La 1:32, continuem en ple debat electoral amb els candidats a l'alcaldia d'Ontinyent. Assumptes importants que estan ara explicant-nos amb aquests projectes de futur que tenen en les seues respectives candidatures, amb els seus programes electorals. Anem a parlar de l'Hospital d'Ontinyent, del que tant s'ha parlat, i volem saber quina és la idea que té cada candidatura, què és el que volen fer. Comencem amb el Partit Popular. Filiberto. Pues efectivament, jo crec que hi ha projectes que són bàsics i que són necessàries per a les poblacions i que tarden el temps que tarden en fer-se, al final es fan. Jo recordo el pont de Sant Vicent, que el va prometre un alcalde socialista fa 20 anys i que amb un govern del Partit Popular va ser possible.
Per tant, jo penso que l'Hospital d'Ontinyent és un hospital que és necessari, que és cert que n'hi ha que dotar d'una major cartera de servicis a l'Hospital d'Ontinyent, però que l'únic partit que porta en el seu programa electoral, i ho poden veure en l'apartat 234 del nostre programa electoral del Partit Popular de la Comunitat Valenciana, és que Ontinyent tindrà un hospital amb un govern del Partit Popular. I nosaltres el reivindiquem i el fem nostre. I així ho va dir el president Alberto Fabra en el seu míting que va fer a Ontinyent. Nosaltres reivindiquem l'hospital per a Ontinyent, volem l'hospital per a Ontinyent i no anem a clavar-se en ningú tema per a que hi hagi un debat sobre quins terrenys són els millors i els més adequats. Que aquest no és el tema important, sinó que el tema important és tindre un hospital de qualitat per a una ciutat capital i centre com és Ontinyent. I el PSPB-PSOE, Jorge, quin és el vostre projecte? Bé, jo crec que el primer en temes com l'hospital és no enganyar a la gent. Jo crec que durant molt de temps se'ns ha enganyat en aquest tema. Jo crec que la gent en Ontinyent se sent absolutament defraudada i decepcionada en aquest assumpte i crec que el millor és ser molt clars i ser sincers. Jo penso que dir avui, per exemple, que Ontinyent serà una ciutat lliure d'impostos és un frau, és que el dia de demà tinguen que pagar la contribució, perquè es donaran compte que aquesta promesa electoral és incomplible. Per tant, jo crec que en el tema de l'hospital, si alguna cosa hem patit, ha sigut ja massa mentires. Jo crec que tenim un gran problema, un problema que inicialment per a nosaltres és fonamental, que és tenir una bona cartera de serveis. Quina cartera de serveis? Qualsevol equiparable a la d'una ciutat capital de comarca, això és el que demana Ontinyent. Però quin problema tenim? Que per a poder tindre aquesta cartera de serveis, les actuals instal·lacions de l'hospital no donen per a més. Són massa xocotetes per a continuar abastint nous serveis. D'ahir que tindre aquest hospital siga essencial. Jo penso que els socialistes, des de luego, anem a continuar lluitant per aquest hospital, el portem també al programa electoral, però sobretot penso que el que hi ha que fer és actuar amb seny, arribar a un acord de consens sobre la seva ubicació i poquet a poquet anar treballant entre tots. Joan, quin és el vostre compromís? Pues per nosaltres ser valent és dir-li també a la gent les veritats i no mitges mentires o mentires senceres. Nosaltres ni en el programa local ni en el programa de país anem a prometre allò que no puguem complir i per tant no anem a prometre el nou hospital. Que ho plantegi el PP, pues, bueno, jo no sé si és una burla o és un insult o què és, però des de luego no pot ser que a aquestes altures vinguin i prometen l'hospital. Es preocupen els serveis i es preocupa que el mapa de serveis local el tanquem i el tanquem ja entre tots, entre l'Ajuntament i entre les entitats. N'hi ha 4 àrees clarament deficitàries: urgències, oncologia, pediatria i psiquiatria. I això és el que tenim que fer en Ontinyent ja, tancar el mapa de serveis. Probablement des de l'Ajuntament la regidoria de Sanitat, malgrat no tindre competències, haurà de deixar de ser una regidora de segon i ser una regidoria integrar en una àrea social més important i des de luego que a Ontinyent tanquem ja quines són les necessitats sanitàries. Paula, Esquerra Unida. Bé, un poc per incidir en una idea que ja s'ha plantejat, jo crec que la ciutadania d'Ontinyent està farta de falses promeses, de que ja 2 presidents de la Generalitat hagin vingut per tercera vegada a mostrar-nos o a prometre-nos no res més que una maqueta i un cartell, que és el que tenim. El tema de la gestió sanitària, evidentment, depèn d'altres administracions. Nosaltres, com a responsables polítics municipals, haurem d'exigir quina és la necessitat que té la capital de comarca de la Vall d'Albaida, perquè serà un hospital de caire comarcal i haurà d'estar a l'altura de les necessitats de població que té. Per tant, reincidir en la idea de la cartera de serveis completa i que si hi ha canvi i la situació econòmica de la conselleria ho permet, evidentment podrem tindre un projecte d'hospital que es faci realitat, que jo crec que és el que hem de vetllar tots. Toni, UPyD què contempla en el seu programa respecte a l'hospital? Pues pensem que s'ha fet molta demagògia en aquest tema, que realment portem ja molts anys darrere l'hospital. L'hospital és una necessitat real per a Ontinyent, perquè el que tenim ara ni té capacitat ni té serveis adequats per a una ciutat de 40.000 habitants i per a la seva comarca. I creiem que en aquesta legislatura el que haguem de deixar sentades són les bases i tot el projecte del nou hospital. Serà molt complicat que es construïsca en aquests 4 anys,
però si ho deixem tot, terrenos, dissenys, programes, serveis que volem per a l'hospital, és possible que en 5 o 6 anys puguem tindre-lo en marxa. Ara tenim que treballar també per serveis en els que són deficitaris, que estàvem comentant, de pediatria, urgències, atenció primària, especialitats, etc. Però si fa falta fer una plataforma, com s'ha fet pel tema del FEM, però tenim que apostar perquè l'hospital es faci en Ontinyent en un plaç, com a mínim, màxim, de 5 o 6 anys. I, Juan, Ciutadans, què pensa al respecte? Com han dit tots, la paciència dels ontinyentins està acabant-se. El 2006 ens van vindre una maqueta, el 2013 estàvem parlant, el senyor alcalde estava parlant amb el conseller sobre la ubicació dels terrenys per a l'hospital, estem al 2015, ha vingut Fabra, ens ha promès l'hospital, Ximo Puig també va estar a Ontinyent i van dir que si és president de la Generalitat seria un dels seus primers projectes per afrontar, però s'ho tornarem a creure. Sabem i necessitem un bon hospital. Necessitem un hospital de nova planta per a tindre una cartera de serveis completa, com bé han dit tots. Sabem que l'hospital que tenim actualment funciona i té premis de qualitat gràcies al personal que treballa en aquest hospital. Però ens fan falta coses també, mentre ve el nou hospital, un projecte de 5 o 6 anys, ens fan falta coses senzilles. Demanar, per exemple, un metge més en urgències perquè el triatge siga més efectiu i més ràpid. Demanava Filiberto temps de rèplica, no tenim temps, anem a parlar ara del bou en corda, no obstant tenim un minut cadascú per abordar aquest assumpte. Si tu vols en el teu minut contestar, ho pots fer, però insistís que el tema que vos planteja és el futur de la celebració del bou en corda d'Ontinyent, que també han hagut discrepàncies últimament. Filiberto. No, simplement una matisació al candidat del Partit Socialista, perquè com es viu centrat en la seva imatge i en eixir moltes vegades en la tele i en la premsa, jo crec que desconeix el futur i la realitat d'altres poblacions i d'altres coses que estan fent en altres llocs. I així tinc jo el que ha fet un alcalde d'una població semblant a Ontinyent en Alemanya respecte a la baixada d'impostos i respecte a lo que ha aconseguit fer una ciutat lliure d'impostos i fer que la seva ciutat siga una ciutat on se vagi a reduir tot el deute i on siga una ciutat on les empreses vagin i s'establisquen allí. I pel que respecta al bou, jo crec que sempre el Partit Popular és l'únic que defèn les senyes d'identitat del nostre poble valencià, és el que respecta i defèn aquesta idiosincràsia que tenim i sempre hem mantès que el bou està per a que es faci, que les associacions tenen que tindre la possibilitat de poder-lo fer i tampoc hem canviat d'opinió d'un dia per a un altre. Has concentrat les dues coses en aquest minut. Temps ara per a Jorge, candidat del PSP del PSOE respecte al bou en corda, o si vols contestar també, endavant. Bueno, jo el tema del bou és efectivament un altre dels temes que lleven les zones ontinyentins. Jo crec que és de les coses que no es deixen dormir. Nosaltres, des de luego, el que estem és sempre en la línia, primer, del respecte a les nostres tradicions. El bou en corda té més de 350 anys i, per tant, pensem que és important. Hem treballat, de fet, per aquest respecte i per aquest foment de les nostres tradicions, treballant, per exemple, pel cant dels Angelets o pel cant de la Sibila, perquè tingueren una figura de protecció cultural. També treballant per a que els moros i cristians aconseguisquen ser festa d'interès turístic internacional, treballant per a que les festes de la Puríssima aconseguisquen ser festes d'interès turístic autonòmic. I en el cas del bou de les Penyes, el PP canvia unilateralment la llei, decideix llevar el requisit de tradicionalitat que era exigible abans i, per tant, a partir d'aquest moment nosaltres entenem que els arguments que es podrien utilitzar per a oposar-se a aquest bou serien exactament els mateixos que es podrien utilitzar per oposar-se als bous de la Puríssima i nosaltres estem, des de luego, per respectar la tradició dels bous de la Puríssima. Joan, compromís que diu al respecte d'aquest assumpte? Pues efectivament el PP és l'únic que ha votat en solitari una llei de senyes d'identitat que en absolut compartim, que en absolut ens representa com a valencians, que més bé busca el partidisme, enfrontar a la societat i el que saben fer perfectament, que és això, buscar lío on no n'hi ha. Per a nosaltres, el que se faci un bou fora del bou de la Puríssima en juny, emparant-se en la legalitat d'una llei que ha votat en exclusiva el Partit Popular, no ho veiem lògic, perquè entenem que com a Ajuntament tenim capacitat per dir que no, igual que com a Ajuntament estem tenint capacitat
va dir que no al Consorci de Residus, que estaríem exactament en el mateix cas. Nosaltres internament podem tindre partidaris o no de la festa del bou en corda a nivell de sentiment de defensa dels drets dels animals. El que sí que tenim clar és que com a partit, com a coalició, bous en la Puríssima sí, bous en juny no, igual que no fem una entrada en desembre, igual que la foguera de Sant Antoni no la cremem el 14 de juny. Paula, Esquerra Unida, què diu al respecte? D'Esquerra Unida nosaltres també hem tingut debat perquè les tradicions jo crec que han anat evolucionant i poden ser revisables. El que siga una tradició no vol dir que siga un tòtum que no es pugui moure. Entenem que les societats van canviant i que la societat ha d'evolucionar cap a un major respecte de cara a tots els éssers vius i de cara al nostre medi. Per tant, tampoc estem parlant de prohibició, però sí que creiem que és necessària una veu crítica, perquè tampoc estem d'acord en que els valencians siguem poc més que la gastronomia centrada en la paella i el fer bou en corda. Creiem que som molt més rics, tenim una cultura molt més rica i nosaltres sí que portem una proposta concreta, que és que no subvencionarem amb el vot d'Esquerra Unida a cap entitat que promocione ningú tipus de maltractament animal. Toni, de quina manera se pronuncia UPyD? Nosaltres apostem per les tradicions i en aquest cas estem a favor del bou en corda, tant el de la Puríssima com el que es fa ara en juny. És de veres que el de juny ara no és un bou tradicional, però també creguem que Ontinyent està ara molt necessitat d'eventos i de figures que atraguen turisme, gent per a que gaudisquen de la nostra gastronomia, del nostre poble, del nostre oci. Tenim que promocionar tot allò que siga interessant per al nostre poble. Jo respecte moltíssim a les associacions animalistes i sempre, com dia Paula, es poden revisar tradicions i formes de fer les coses, però estem totalment a favor del bou en corda d'Ontinyent. I en quin costat se posiciona Ciutadans, Juan? Ciutadans pensa que, al igual que es pot fer un concert organitzat per una agrupació juvenil i al igual que es munta qualsevol activitat promoguda per entitats privades, l'Ajuntament té que recolzar, si està dins de la legalitat, qualsevol activitat que es faci. És bo per al poble, és bo per al comerç, és bo per a l'economia, és una activitat més que anem a tindre. Per tant, si sempre, i com sabem, està dins de la legalitat, no veiem ninguna inconveniència en que celebre bou en corda, com ja s'ha dit en moltes altres intervencions. No creiem que sigui un problema de debat per a unes eleccions municipals. És molt anecdòtic el tema del bou en corda. Vinga, doncs és el que estimen els candidats i respecte als assumptes que ens ha donat temps a valorar. Podríem estar moltes hores més perquè moltes més qüestions preocupen als ontinyentins, però el temps que es queda és per a convidar-los a que ells vagin demanant la seva confiança per al pròxim diumenge. Demana el vot en primer lloc el candidat de Ciutadans, Juan Quebert. Després de dècades d'enfrontaments i tindre un ajuntament de diferent color a altres institucions, ha arribat verdaderament el moment del canvi. El moment del canvi de fer política. El consens es busca en les negociacions i no en les cadires i els sous delliberats. El vot més útil és el vot a Ciutadans, perquè arribem amb les mans netes, sense ninguna motxilla de favors a l'esquena, disposats a parlar i negociar amb tots els partits a canvi del que necessita Ontinyent, inversions reals i no promeses. Demana ara el vot Toni Pérez, candidat de UPyD. UPyD es presenta en una candidatura nova que el que apostem és per el treball per al nostre poble. Som un partit que no té càrregues de ningú tipus, no té corruptes. Hem demostrat a nivell estatal que el que fem és actuar i no predicar i crec que en aquesta línia la gent que estem en Ontinyent podem aportar millores i propostes que siguin per a millorar el nostre poble, com diu el nostre eslògan. Tornarà per a demanar el vot la candidata d'Esquerra Unida, Paula García. Bé, des d'Esquerra Unida el nostre lema és Ontinyent a les teues mans, a les mans de la ciutadania, i Ontinyent serà allò que vulguin els ciutadans i ciutadanes d'Ontinyent. Seria molt injust que aquell partit que ha estat fent d'oposició, encara que també ha gestionat, d'una manera jo crec que consensuada i crítica, però tampoc sagnant, es quedara fora de les institucions. Entenem que l'autèntic canvi, també acords, s'ha de fer amb Esquerra Unida perquè pensem que el País Valencià serà d'esquerres o no serà.
I Compromís els demana el seu compromís mitjançant el candidat Joan Gilabert. Bé, som una força política d'ací, netament valenciana, no venim nou, estem de fa temps, som persones amb conviccions, persones amb ideals, hem governat on ens ha tocat governar i hem fet una oposició on ens ha tocat fer oposició, donant la cara, defensant l'interès de les persones. En Ontinyent ens presentem amb els deures fets, amb les mans netes, amb la cara ben alta, amb un equip il·lusionat en les idees clares, sabent què necessita la ciutat i sabent què hem de canviar en l'Ajuntament per a fer un Ajuntament més àgil, més eficaç i que solventi més problemes dels ciutadans. I a nivell de Generalitat, comptem amb Mònica Oltra com a candidata a la presidència de la Generalitat, que, com he dit, hem sabut fer oposició, donar la cara, defensar les persones, mirar els ulls a les persones, i és l'hora, efectivament, del canvi real i no d'un canvi hipotètic de muleta. Actual alcalde en la ciutat d'Ontinyent i vol que continuen recolzant-lo, en aquest cas demana el vot el candidat pel PSPB-PSOE, Jorge Rodríguez. Jo al llarg d'estos 4 anys he intentat ser un alcalde per a tots i per a totes. He intentat ser l'alcalde d'Ontinyent, votaren a qui votaren, pensaren com pensaren, i això és precisament el meu compromís per als propers 4 anys, continuar sent l'alcalde d'Ontinyent, continuar treballant pel poble, fer-ho sempre des de la humilitat, fer-ho sempre des del màxim consens i sobretot conscient de que el millor està per vindre, que ens queda molta feina per davant, que és molt el que ja hem aconseguit i que ara no podem ficar-ho en perill, i per tant precisament per això demano el vot per al Partit Socialista. I va guanyar les eleccions passades, vol tornar a guanyar i per això els demana el vot el candidat del Partit Popular, Filiberto Tortosa. El millor està per vindre en un govern del Partit Popular. Tenim el millor equip, tenim les millors propostes, tenim la millor candidatura, tenim el millor programa. Volem que Ontinyent siga una ciutat lliure d'impostos, volem que Ontinyent siga una ciutat viva, volem que Ontinyent siga una ciutat del benestar. Volem que la gent del nostre poble tinga treball. Volem que la il·lusió impregne els carrers del nostre poble i les vides de la nostra gent. I això només serà possible amb un vot, amb el vot del Partit Popular de Ciutadans d'Ontinyent per a que Ontinyent siga capital i centre. Han parlat el 6, ara l'última paraula, com sempre, la tenen vostès el pròxim diumenge. Molta sort a les 6 candidatures. Gràcies. Moltes gràcies per haver acceptat, insistim, aquesta participació i estar així. Demà, nova cita i última ja en quant a aquesta sèrie de debats electorals que estem oferint-los des de fa quasi un mes que començarem. Cita amb les candidatures de Xàtiva. 9 llistes que se presenten, a totes les hem convidat, esperem que estiguen així presents. I ja vaig anunciant-los que el pròxim diumenge programa especial a la televisió comarcal a partir de les 7:30 de la vesprada, 30 minuts abans de que es tanquen els col·legis electorals. Moltes gràcies per la seva atenció i que tinguen un bon dia.